dies es va celebrar al Club de Golf Vallromanes el Campionat de Catalunya Boys, Girls i Cadet 2015, que va plegar un bon nombre de participació i va reunir els millors jugadors catalans fins als 18 anys. Nosaltres som un club de referència dintre de Catalunya i Espanya i Europa, perquè s'han celebrat moltíssimes competicions d'un alt nivell, a nivell professional, com l'Open d'Espanya, l'any 85 que ho va guanyar el Severiano Ballesteros en equip, i des del Campionat d'Espanya infantil fins a tot a nivell masculí, femení, dintre del que és el golf català i estatal. Tindre una competició com aquesta, estem molt contents i que siguin moltes vegades que tinguem aquest tipus de tornejos perquè estem a l'alçada de les circumstàncies. La prova, organitzada per la Federació Catalana de Golf, es va desenvolupar durant 3 jornades de joc, on es van disputar un total de 54 forats sota la modalitat stroke play, és a dir, on el jugador o la jugadora que obté la suma més baixa de cops en cadascuna de les categories es converteix en campió. Els joves jugadors catalans coneixen perfectament el reglament del golf. L'únic que tinc que constatar que no es llegeixen mai les regles locals i llavors fan preguntes molt simples, com per exemple, es col·loca la bola, cosa que està posat en el full que se'ls dona de sortida. La competició va comptar amb el suport dels partners de la Federació Catalana de Golf, Coca-Cola, Kizer Training, La Roca Village i Caldo Aneto, que va oferir una degustació a tots els jugadors i familiars, a més d'un welcome pack per a tots els joves participants. Els nens estan molt nerviosos per qualsevol campionat i qualsevol cosa, esdeveniment esportiu que n'hi ha. Estan realment, són nens i els nervis afloren, clar. El sol i el bon temps van acompanyar durant les 3 jornades els joves jugadors en aquesta prova, on es va viure emoció, tensió i molta igualtat fins al darrer moment. Es va gaudir d'un bon ambient de competició d'alt nivell, amb la incertesa i nervis tant en els jugadors com en els familiars que anaven seguint el joc. Va ser una competició en estat pur. L'estat mental implica molt i a mi sobretot m'afecta bastant i al veure que no et va sortint i cada vegada et vas entrebancant, doncs tens que ser fort per poder continuar lluitant i que et surti, però és bastant difícil. Els 3 dies que hi ha de competició crec que afecten molt perquè no estem acostumats a jugar 3 voltes consecutives. Pot ser complicat a l'hora de mantenir la concentració i també a l'hora de ser capaç de jugar bé els 3 dies consecutius. Els dies de campionats, i sobretot si són de 3 dies, són esgotadors. Els nens estan cansats, psíquics i físicament. Realment estan molt cansats. Si surt bé, perquè surt bé, i si surt malament, doncs hi ha que donar-los una mica de moral. Crec que la clau per emportar-se el títol serà patejar bé, perquè els greens estan difícils, no acaben d'estar del tot bé, i les banderes les han posat en llocs bastant difícils. Vull dir que crec que qui faci menys pats i també jugui bé, doncs s'emportarà el títol. Moscatel, membre del programa Eagle de
de la Federació Catalana de Golf, es va coronar com a campió de Catalunya Boy, amb un total de 220 cops, seguit del subcampió Boy i campió cadet Eduard Rosat, membre del programa de tecnificació Barcelona 1, que es va quedar un sol cop amb 221 cops. A la categoria Gel, victòria contundent de Paz Marfà, jugadora i membre del programa Eagle de la Federació Catalana de Golf, que es va imposar amb 221 cops. La campiona cadet i subcampiona Gel va ser Dana El de Pujol, que va acabar amb 229 cops.